La celebració del Dia Mundial del Medi Ambient va ser instaurada per la ONU l'any 1972. Des d'aleshores, la data del 5 de juny ha quedat marcada al calendari com una important efemèride que cal celebrar. Per aquest motiu, avui participem a una activitat d'educació ambiental impulsada per la Regidoria de Transició Ecològica de l'Ajuntament de Castelló de la Plana amb l'objectiu de ficar en valor la marjaleria. Coneixerem aquest entorn a colp de pedal, però sobretot ens fixarem en la tasca d'anellament científic duta a terme pel grup Au d'Ornitologia. Celebrem amb la natura el Dia Mundial del Medi Ambient. Ens acompanyeu? Sí, una boscarla de canyar. La vora del riu Sec serà el nostre punt de trobada amb l'equip d'anelladors. Joan Castany dirigeix el grup Au d'Ornitologia, un col·lectiu dedicat a l'estudi i el seguiment d'aus mitjançant el mètode d'anellament científic i el cens a distints ambients de la província de Castelló. Bon dia, Joan. Què tal, Oriana? Molt bé. Això de ser ornitòleg també requereix un sacrifici, perquè és diumenge, fa una solana avui. Bé, vosaltres, el grup Au d'Ornitologia, vau néixer com a col·lectiu ja fa uns quants anys. Sí, l'any 87. El 87. Per què va néixer aquest grup? No, doncs va ser una iniciativa. Primer va ser una qüestió personal meua, perquè jo era caçador. I aleshores vaig caure del cavall. Jo ja sent funcionari d'educació, me'n vaig baixar a Alacant, i aleshores vaig conèixer allí a la persona que després acabaria dirigint-me a la tesi doctoral. I vaig deixar de ser caçador perquè, evidentment, el tema de l'anellament era una substitució que a mi se m'adaptava perfectament. I a partir d'ahir, tal com ja vaig tornar a casa, a Onda, a Castelló, va començar a anar sumant-se gent fins avui. Que sou quantes persones? Doncs ara, anelladors, ne som uns 27 en el grup. La vostra tasca principal com a grup Au d'Ornitologia és l'anellament científic, el seguiment d'aus. Sí. En què consisteix aquesta tècnica d'anellament i quan va néixer? Perquè també té uns anyets. Bueno, això ja naix a Àustria, no? Comencen a anellar els estornells famosos. I després d'això s'ha escampat com a mètode científic i està millorant-se també, no? Però posar-li l'anelleta a l'animal com a carnet d'identitat, això ens aporta una barbaritat d'informació, no només migratològica, d'acord? Sí, no? Què més? Per exemple, avui hem agarrat un animal que el vam anellar així. Aleshores, aquest animal, quan s'ajunten molts animals, com ell, molts individus d'aquesta mateixa espècie, pot informar-nos sobre l'evolució biomètrica o l'evolució corporal de la pròpia espècie. D'acord. És com el DNI, com si fos la matrícula de cada individu. Sí. Tota aquesta informació recopilada, escrita, és compartida i serveix com a base, per exemple, per a estudis científics. És obligatòriament compartida. Ah. És a dir, totes aquestes dades van totes a un ordenador i al final de l'any van a la nostra societat de ciències d'avançada, i en aquest cas, no? En totes les entitats avaladores passa igual. I després, això va al Ministeri de Medi Ambient, hi ha una entitat multi, que és Eurinc, que és la que ens coordina, diguem-ne, a nivell europeu. Se fa ciència, perquè és anellament científic. Això se publica, això se discuteix en congressos, això s'informa en educació ambiental, com fem un dia d'avui, no? De Dia Mundial. Joan, i com veus, com està afectant el canvi climàtic? Tu tens aquesta visió diacrònica, no? Fa molt de temps que et dediques a això. Quins canvis estàs veient? Doncs hem observat uns canvis que aparentment poden parèixer una broma. Dius, en el pas migratori de les espècies, en els dos, en el postnupcial i el prenupcial, hem observat i constatat en dades que els animals s'endarrerissen o avancen el pas. Això és un indicador? Això és un indicador de que, degut a la pujada de les temperatures, o els animals o endarrerissen el desplaçament o l'avancen. Però és una burrada perquè cinc dies en 30 anys que portem nosaltres de control, això és una barbaritat, això és una barbaritat. Això, doncs clar, nosaltres som els que estem, diguem-ne,
donant testimoni d'aquesta circumstància, de què està ocorrent, no? Les espècies que ja no estan baixant, perquè resulta que se queden en les landes franceses. Perquè ja no els cal baixar més, perquè allà ja troben un clima propici. És a dir, que això està canviant molt ràpid. Això està canviant molt, molt, massa ràpid. De cara a la ciutadania, Joan, saps que ara estem a punt de rebre un grup que avui està practicant una activitat d'educació ambiental i els tenim quasi així. Els tenim així. Manual de consells pràctics, diguem-hi, aquests missatges que se'ns han de quedar gravadets al cap, per exemple, quan visitem un espai natural com és una marjal, o estiguem allà on estiguem, com hem de comportar-nos? Anem a veure, la primera cosa, el lligant entre el que nosaltres fem, el comportament, no? Essencial és, hem de conèixer per conservar. La ciutadania, d'acord, ha de conèixer per conservar i això implica comportaments. Clarament, no? El primer comportament de respecte. De respecte en allò que vas. No pots estar allà anant i deixant... De tot. Deixalles per tot arreu, no? Això és un error. Ni fent sorolls. No, ni fent sorolls. De qualitat de vida, ja que fer-li veure a la gent que estar en el camp i identificar un animal que està cantant o que està volant i saber quin és, això al cap i a la fi és qualitat de vida. Conèixer per conservar. Correcte. Conèixer per conservar. Conèixer per conservar. Una ciutadania ben informada serà molt més sensible i estarà més involucrada en la conservació. Un xiquet que coneixerà. Per cert, ahí tenim a la ciutadania que va informar-se i a practicar aquesta jornada d'educació amb nosaltres. Han caigut animals en la xarxa i els tenim així dins del col·lector. Anem a anellar aquesta, en funció de la pateta li posem una anella. I una anella és un carnet d'identitat. Aquesta és només part de l'activitat que heu preparat per a celebrar el Dia Mundial del Medi Ambient. Sí, és una activitat de la campanya Celebrem amb la Natura, que dura tot l'any, i és una prova especial perquè hem convidat el grup Outdoor Ornitologia perquè ens ensenyi part dels habitants més insignes de la marjal. Hem recorregut la marjal en bicicletes, aprofitant que també va ser el dia de la bicicleta, per a, pues això, explicar-li a la gent com hem transformat aquest territori. Mescla d'aigua, de terra, d'éssers humans i d'animals vius i morts, no? I com podem ajudar a que mire cap al futur, no? Doncs bueno, serveix per a que la gent també conega de prop el paper que cadascú tenim en aquesta gran cadena. Tindre les mans a un ocell, amollar-lo tu i veure com vola, això te connecta i te fa entendre aquest paper que tenim tots dins de l'ecosistema. Si ens ho demanen, poder estar al front per a defensar-lo. Ser activistes, partícips d'aquesta regeneració i tindre cura dels espais naturals. Sí, sí. Veig, Mayo, si vols, ens tornem a apropar, perquè crec que estan a punt de soltar-ne. Són més xicotets que els teuvadins alemanys o que els teuvadins noruecs. No és que vingin millor ni vingin pitjor, sinó que estan solidificats de més enrere del Pol Nord. Si ho fem ben persones... Deixem el grup anellant i rebent una lliçó d'educació ambiental necessària per a gaudir dels valors naturals de la marjaleria i per a aprendre a tractar el planeta amb el respecte que actualment necessita. Feliç Dia Mundial del Medi Ambient.